sempre has posat per fer que el món de la teua falla s'escolte per tot arreu. Quan Palomar t'ha vist créixer i complir tots els papers, fallera major, artista, delegada, i ara, a més, te'ls has fet cabalgatera i ho portes d'allò més bé. Per tot això, reps, Amparo, ara el nostre aplaudiment. En els anys que estan per vindre, qui sap què més podràs fer. Amparo Hervás Cercos, Punyol de les fulles de Lloret i Brillants. Y a continuación y por último, el último puñol de fulles de Lloret y Brillants, que corresponde a Vicente Pérez Cabanes, Faller de Quart Palomar. Així tens la recompensa del teu treball de tants anys. Per tant d'amor a les falles, per tant de riure i plorar. El bunyolet que et faltava et dona l'autoritat i la comissió sencera s'alça amb teu per a lloar el teu art, la teua gràcia, la teua il·lusió constant. Si és que et volem, criatura, això no ho podem negar. Et volem així com eres, nervioset i atarantat, ocurrent, graciós, simpàtic, i amb eixe geni cagat. Vicente Cambra, Cambreta, Faller de Quart Palomar, per València i per les Falles, que sigues faller molts anys. La verdad es que esta innovación de nuestra secretaria Senverso